Acabem de finalitzar el ple ordinari corresponent al mes de març. Bé, en aquest ple hem aprovat una modificació de crèdit per poder emprendre noves activitats i per poder donar continuïtat a projectes de l'any passat. I també hem aprovat el conveni de delegació al Consell Comarcal de la recollida d'animals. També hem aprovat la modificació de les bases reguladores de diverses subvencions de l'àrea de promoció econòmica per poder adaptar el sistema d'ajuts al nou entorn i per poder donar resposta a les necessitats, a les noves necessitats. Ens hem centrat principalment en tres aspectes. Un és la simplificació administrativa per poder facilitar la tramitació per part dels beneficiaris d'aquestes subvencions, també per poder fer que la resolució de l'otorgament per part de l'equip tècnic responsable també sigui més àgil. Una altra qüestió ha sigut l'adaptació d'aquestes subvencions als canvis legislatius derivats de l'entrada en vigor de la reforma laboral i també s'han fet per poder incorporar els objectius de desenvolupament sostenible, ja que l'Agenda 2030 és aplicable a totes les escales i considerem, no, que aquests criteris de sostenibilitat que han de vetllar, no, l'equilibri entre l'àmbit econòmic, social i mediambiental han d'estar presents a les polítiques de desenvolupament local. Una altra qüestió ha sigut que s'ha modificat l'ordenança reguladora de la taxa d'estacionament de vehicles a la via pública en determinades zones i després de l'experiència del primer any d'implantació, que des de l'Ajuntament valorem positivament, i la posterior anàlisi en profunditat dels resultats obtinguts, hem decidit, no, o s'ha decidit introduir algunes modificacions a l'ordenança amb la voluntat d'incorporar algunes millores en el sistema i donar resposta a les demandes ciutadanes i de les empreses. També hem aprovat una moció presentada en aquest cas per al grup municipal de la CUP per demanar a la Generalitat el deute pendent que té amb el nostre municipi després de la pèrdua ja fa molts anys de la candidatura de l'ITER. Una altra moció que hem aprovat, en aquest cas que s'havia presentat de forma conjunta pels grups municipals de Junts per Catalunya, del PSC, de la FIC, d'Esquerra Republicana, de Ciutadans i del PP, per poder donar suport al poble d'Ucraïna i alhora exigir la fi de la guerra. I bé, finalment, a l'últim tram del ple, a les activitats de control s'ha donat compte de diferents expedients respecte a la liquidació del pressupost del 2021, un procediment que cal dir que elabora la intervenció municipal i on creiem que queda reflectida la transparència i la bona gestió econòmica d'aquest consistori. Voldríem destacar el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, també que no tenim deute, que el deute viu és actualment de 0 euros, que també una qüestió que és important, que el període mig de pagament és actualment de 16 dies i sobretot volem destacar que actualment el romanent de tresoreria és de més de 11 milions d'euros. I per últim, en nom del regidor Tomàs Díaz, comentar que no podrà fer una valoració després del ple perquè per motius de salut no ha pogut assistir i ha pogut seguir aquest ple de forma telemàtica.